Bona nit i benvinguts a Perfils. El nostre convidat d'avui és una d'aquelles persones que sempre té un projecte entre mans. És en Carles Font, un emprenedor de Granollers que ja va aprendre molt el seu ofici d'ençà que era petit amb el seu avi i el seu pare. Es va reconvertir, a dia d'avui és gastrònom i, a més, és un dels màxims representants de la maçoneria del nostre estat. Amb en Carles quedem a la seva botiga de Granollers. Allà conversem sobre aquells temps amb el seu pare i amb el seu avi en el cor d'aquesta ferreria i del que significa i implica ser maçó. Hola, molt benvingut. Com estàs? Feies que no ens veiem. Feia bastant, sí. Com estem? Molt bé. Primer de tot, gràcies per ser el nostre convidat avui al programa Perfils. Un plaer, com sempre. Aquesta botiga, quant temps fa que està en mans de la teva família? El meu avi ho va llogar això l'any 39 i ho va comprar amb els estalvis seus i amb uns diners que li van deixar dos pagesos, el de Can Bofí, la casa que van tirar ara fa poc, que està darrere l'hospital, l'any 48. I aquí què hi fèieu, en aquella aquí època? Aquí era una ferreria. Ferràvem cavalls, llossàvem eines, arreglàvem carros de les senyores d'anar a comprar, estàvem fent un batall de campana, el batall de campana de Vigues i Riells. Parles en plural, o sigui, en primera persona. Això vol dir que tu en saps, d'això? Jo també hi ajudava, tot el que podia. Jo, de petit, quan tenia 6 o 7 anys, venia aquí, quan tenia festa, ficava un ferro a la fornal, venia aquí amb una enclusa, picava, vull dir, era l'ofici familiar i sense voler... Ara em perdonaràs, però no t'imagino picant ferro o forjant... Sí, això encara ho fas? Sí, encara ho faig. Ara no tinc fornal, però bueno, les portes d'aquí del negoci d'Òstria, les taules, tot el de ferro, ho he anat fent jo. Vaig disfrutar molt, vaig recuperar l'ofici familiar. O sigui, aquesta taula, per exemple, aquesta l'has fet jo? Aquesta taula l'he fet jo. Tot el que són les potes... I els ferros aquells que hi ha que pengen a la paret? Els ferros aquells no. Les eines aquelles, allò ho va fer el... Sí, endavant, per favor. El teu pare, anaves a dir? Sí, aquestes reixes les va fer el meu pare i aquestes tenen una anècdota curiosa perquè el que els hi va fer no els hi pagava i va dir, doncs me les emportaré. Diu, emporta-te-les i les va tallar i me les vaig trobar a dalt. Ja les havia col·locat, les havia instal·lat i les van a treure. Les van a treure i les va tallar. Per això falta el tros d'enganxar la paret. I aquestes eines són forjades pel meu avi. Aquí teniu els botavants, això rodó és el que es feia servir per tallar els cascos dels cavalls, s'apoyava sobre la part de dalt del genoll de la cama per ajudar a tallar el casco. Aquell martell és de fer els forats de les ferradures, que té tot rematxat a la banda de dalt perquè picava l'ajudant amb el mall, en aquest cas era el meu pare. El meu avi aguantava el martell i la ferradura calenta i ell picava amb el mall gros, un mall de 10-12 quilos, per fer el forat quadrat a les ferradures. I això, aquest cartell, me'l vaig trobar dall, perquè això s'havia dit. Perdona, això és el típic cartell de carrer. De carrer, sí, sí. Com és que el tens aquí dins? Perquè quan van canviar-li el nom del carrer, aquest carrer s'havia dit Joan Prim. Després es va acabar dient Avenida del Generalíssimo, carretera de Ribes, i es va tornar a dir Joan Prim. I al tornar-se a dir Joan Prim, es tenia que treure la placa i la vam guardar. Estava molt malmesa, però em va fer molta gràcia. No la vols robar, que quedi constància, no, és una placa de carrer, però no és robada. No, és d'aquelles que no es paguen, però no va estar robada. Carretera de Barcelona, aquí en Perl. Carretera de Barcelona a Ribes, Ribes, quilòmetre 29. La fita estava davant, a l'altre costat de la carretera hi havia la fita. Quilòmetre 29? Sí. Això és perquè totes les carreteres surten de Plaça Catalunya, menys aquesta. A mi no em lligaven els quilòmetres. I un client m'ho va explicar un dia que era la carretera de Ribes, naixia a l'antiga fàbrica d'Am, al carrer Indústria de Barcelona. Per això hi ha una diferència de quilòmetres amb Plaça Catalunya. Que curiós. Seiem? Sí. Tinc ganes de provar alguna d'aquestes. No em cauré, no? Si caic? No, les cadires no les he fetes jo. Val, llavors puc ser... El que no pot ser és la taula. Customitzades, aquí per exemple... aquest és el teu pare! Aquest és el meu avi. El teu avi, què? Aquest és el meu avi amb una enclusa que hi havia allà, després teníem la fornal, al mig, i una altra enclusa a l'altra banda, que es feia servir menys, que és la que picava jo. I totes aquestes fotografies? Això són uns carros, quan van prohibir fer les rodes d'aros de ferro, que hi havia ferrat rodes. Ferrat rodes també es deia ferrar, i els aros de les botes també es deia ferrar, també ho feien els ferrers. I aquí més amunt hi havia un carreter que feia carros i feia rodes, i portava les rodes aquí, i l'aro de ferro el posaven aquí, feien l'aro, l'escalfaven tot ell, el posaven damunt de la roda, el remullaven amb aigua, i a l'encongir-se quedava la roda fermada i ferrada.
es deia Ferrà. I el meu pare, quan van prohibir les rodes d'aros de ferro, les de fusta, i tenien que ser de gomes, va fer alguns carros, i aquests són carros que va fer el meu pare. Que els feien amb unes... Anàvem a buscar els eixos a Barcelona de camions russos, a les deixalleries. Anàvem a comprar, jo el havia acompanyat de petit, a buscar. És que els catalans som així, Ho aprofitem tot. Home, m'ha semblat veure galledes en els llums, també. Vull dir que aquí no es deixa res per reaprofitar. Sí. Aquí el meu avi havia fet sempre cambalatges. Per exemple, quan hi havia pagesos que no podien pagar o arreglar les eines o el que sigui, els deia, bueno, ja em portaràs alguna cosa. Jo me'n recordo haver vingut gent tot un estiu portant-se un cistell els dijous de maduixots, i ens portàvem maduixots. Hi havia un altre que va estar molt de temps portant-se llet. I que això encara ho segueixo fent, en el que el pa sec que em sobra, si li dono a un senyor, i de tant en quant, engreixo conills, i de tant en quant em porto un conill. I em fa gràcia perquè segueixo la tradició aquesta familiar de fer intercanvis. Es pot dir que la vostra família, per tant, sempre ha estat una família emprenedora i artesana. Sí. El meu avi, mira, perquè et facis una idea, el meu avi treballava a Can Bosch, perquè havia sigut ferreria, el bosc de la plaça la Corona. I ell, quan es va instal·lar aquí, com que no podia tindre un ajudant, es va fer com una torre, que era un martinet, amb una enclusa baix que picava, i així es podia ell fer la feina sense tindre que tindre un ajudant. I va ser molt curiós, la idea es veu que li va agafar el de Martinet Soliveres. La diferència del martinet que tenia ell, era una torre que estava posada en allà, de ferro, és que portava un embrague de cotxe amb un pedal. Sí, els martinets eren un èmbol de ferro, sota hi havia una enclusa, i picava. Els martinets sempre piquen constant amb una velocitat. El seu tenia un embrague de cotxe, que més apretaves el pedal, més de pressa picava. Sí, el va cedir al Museu de Granollers, igual que la fornal antiga, la primera, que era de Manxa, i ell la va donar en el Museu de Granollers, però no sé què... que se'n va fer mai d'ella, no? Quan la van posar de ser la de menjar a la de motor. És difícil ser artesà, viure d'artesania a dia d'avui respecte a quan va viure el teu avi, quan hi vivia el teu pare? Jo era una feina que m'agradava molt. ¿Vale? Jo em vaig dedicar al món de la gastronomia per una qüestió molt curiosa. A nosaltres, el meu pare, jo volia fer INEF, Educació Física i Esports, i guaita com he acabat, aquí he dedicat-me a la gastronomia. I el no poder entrar, perquè n'entraven molts i m'havia lesionat el mes d'agost, les proves físiques vaig fallar i no vaig quedar res, unes dècimes, i no vaig poder entrar. Ja coneixia la meva dona, no podia demanar pròrroga, perquè les proves eren després del setembre, i em vaig dir, bueno, doncs faré de ferrer, que ja m'agrada. I el meu pare estava molt delicat de salut i em va dir, escolta, si et busques una altra feina jo podré pagar i retirar-me de seguida que pugui. I va sortir un anunci en el Vallès d'una empresa de cava que buscaven un venedor, posava l'apartat de correus, vaig espavilar si sabia quin era l'apartat número 4 de Sant Sadurní, amb una parenta de Sant Sadurní, i em vaig presentar amb el currículum sota el braç en allà. I jo els hi va fer gràcia i vaig començar amb una empresa de cava perquè m'agradava el cava. I aquí vaig entrar en el món de la gastronomia, que potser és pel que soc més conegut per aquí, pel Vallès. Però va vindre quasi bé per casualitat. Te'n penedeixes? No. T'hagués agradat el fer? No. A mi m'ha agradat sempre fer el ferrer. Jo fer-me les finestres, les portes, les taules, les estanteries del vi, tornar a recuperar l'ofici familiar, l'he disfrutat moltíssim perquè he recuperat l'ofici antic, no? I en el magatzem de ferro, doncs, que ja els havien comprat el ferro, m'han deixat comprar-los-hi, com si encara tinguéssim la ferreria, perquè també els hi va fer gràcia, doncs, també tallar-me el ferro allà, i això m'ha permès que amb l'aparat de soldar que teníem de portàtil antic, doncs poder recuperar l'ofici antic i tornar als orígens m'ha fet molta il·lusió. Estic molt content d'estar aquí. No t'ho he dit mai així, però sempre que he parlat amb tu em dóna la impressió que ets un exemple d'aquella definició que tenim d'emprenedor. Una persona que sempre està avançant en algun projecte o altre. Sí. Això creus que ho has après? Sí. Això es neix d'aquesta manera? Jo crec que això es porta als gens, perquè el meu pare, ja et dic, ja el meu avi era imaginatiu amb l'hora de fer això, el meu pare amb el tema de voler fer els carros aquests i moltes coses, era una persona que li agradava sempre fer coses, no es limitava a fer les coses habituals, sempre li agradava el buscar
els tres preus al gat, per dir-ho així. Jo crec que això és bastant del gens Font. Els Fonts són bastant innovadors en aquest sentit, d'agradar-nos, de no limitar-nos a fer les coses com sempre s'han fet. No, clar, aquí estem fent l'entrevista, però l'activitat continua. Estan fent cafès, estan fent els cafès. Estan fent cafès. Està fet. Ens n'haurem de demanar algun, potser, després de cafè. Estaria molt bé. És un bon cafè fet aquí a Granollers per un torrador artesà. I els experiments amb els còctels encara els continues, eh? Sí, sí, sí. Perquè en això es podria ja ampliar el ventall a inventor, perquè intentes també fabricar nous tipus de beguda. Sí, la imaginació no és una cosa d'aquelles que els bons no tinguem posada dintre el nostre... Mira, fa poc vaig anar a la Universitat de Barcelona a acabar un màster d'odontologia, no parlant d'odontologia, cada any els vaig a fer un còctel, doncs inèdit, la majoria són noies, els vaig fer un còctel inèdit per elles, que era un moscato acabat amb un licor de castanyes, ja que estava, va ser fa dues setmanes, perquè era amb la castanyada. Una altra faceta teva, coneguda, perquè aquí veies Orient de la Televisió, també n'hem parlat, és el tema de la maçoneria, de la qual desconec si encara ets el cap de la lògia de la zona. Sí, segueixo sent el gran mestre provincial de Catalunya, de la gran lògia d'Espanya. Sí. Amb tu em vam parlar fa temps, però ara mateix no sabria explicar exactament els principis més bàsics de la maçoneria. Quins serien? Mira, el més bàsic de la maçoneria és que és una ordre iniciàtica. Això és el que ens diferencia d'altres tipus d'organitzacions. Iniciàtica, què vols dir? Iniciàtica vol dir que són totes les escoles iniciàtiques, funcionen igual, hi ha una iniciació perquè aquella persona entengui les coses d'una manera diferent, sense un dogmatisme, sense dir-li què ha d'interpretar. I això es fa fent-li un psicodrama, com una obra de teatre, que en el cas de la maçoneria té la relació amb la construcció de les catedrals, que és d'allà on venim nosaltres. Els sufis tenen la seva, els cabalistes tenen la seva, cada tradició iniciàtica té la seva part. Totes les tradicions iniciàtiques seria totes les religions normalment monoteistes tenen la seva part iniciàtica, que és sense dogmatismes, perquè la gent pensi per ell mateix i dubtin de tot el que se li pugui dir. Carles, i en quin moment tu t'interesses per al món de la maçoneria? Això va ser un proveïdor meu francès, que viatjàvem molt, ell era el director comercial d'una empresa alsaciana, viatjàvem per tot Espanya, passàvem moltes hores plegats, i em va dir, guaita, tu, jo sóc masó, i tu veig que tens mentalitat de masó. I em sembla que seria bo per tu la maçoneria també et aniria bé. No? I vam seguir parlant, i al cap d'uns anys, perquè no fem mai proselitisme, el que ens diferenciaria d'una secta seria això, que no fem mai proselitisme. Una secta costa molt poc entrar perquè busquen molts adeptes i quan més n'entrin millor, i no et deixen marxar. Aquí no, aquí el més fàcil és marxar. Tu dius, guaita, ja no tornaré més. I no tenen ni per què preguntar per què marxes. No? I vam estar-ne parlant molt i doncs, al final doncs, em vaig decidir, es fan unes entrevistes amb una lògia, vaig estar a punt d'entrar, em van donar a triar entre la lògia de Granollers, una que s'acabava de formar aquí, que és des d'un rite que es diu emulació, i una a Barcelona, que és d'un altre rite, que és rite escocès antic i acceptat. I el padrí masònic em va dir, home, pel teu caràcter potser t'agradaria més l'altre rite, que és més participatiu i més de xerrar, que jo soc una mica xerrameca, i l'altre és més tipus anglès, més d'això. No? I no vaig anar a la de Granollers, vaig anar a aquesta de Barcelona, pues, simplement pel consell aquest del meu padrí masònic. A dia d'avui, per això, la maçoneria encara és... té aquesta percepció històrica que se la va perseguir durant la dictadura, sí. Llavors es deia la conspiració judeo-maçònica. Aquest estigma, per què? Per què es va perseguir d'aquesta manera els maçons? Mira, t'ho explicaré. Tots els règims totalitaris, siguin de dretes o d'esquerres, no els agrada la maçoneria. Per què? Perquè no els agraden els maçons. Vale? Més que perquè puguem fer coses secretes, perquè vull dir, el ritual, si vols, els pots comprar a qualsevol llibreria, els pots baixar per internet, és perquè fem homes lliures, lliurepensadors. Clar, totes les persones que estan educades i pensen per elles mateixes, per qualsevol règim totalitari, és un perill. I el que els hi fa una mica de basarda és això. Això seria potser el que els hi preocupa més en els règims totalitaris, que pensem per nosaltres mateixos. Perquè encara a dia d'avui, fins i tot,
he escoltat alguna vegada jo, és que aquesta persona és maçó. I t'ho diuen d'una manera fins i tot despectiva, com si hi hagués una cosa, dius, posa-hi distància amb aquesta persona. Sí, sí, sí. Sí, sí, fins i tot és que s'han dit moltes coses, s'han arribat a dir que ens mengem els nens, no? I coses d'aquestes. No em consta, eh? No, i coneixent-me a mi, sembla que no va amb el meu perfil, no tampoc, eh? I això que em dedico a la gastronomia, però no és el meu perfil, mengents. Vull dir, però clar, s'han dit coses molt grosses per atacar-nos, no? Vull dir, és això, clar, i és molt fàcil que a vegades la gent s'ho acabi creient, que s'ho acabi creient. Inclús, doncs, un dia en una entrevista a un diari em deien, diu, és que a mi m'havien dit al col·legi que anava jo de capellans que per ser masó tenies que matar un parent i portar el seu cor. Diu, i tenia que ser acabat de matar o podia ser matat de dies, no? Vull dir, clar, s'han dit coses d'aquest estil, no? Vull dir, ara no fa masses anys, a Segòvia, un masó visitava una església i deia, aquesta església és de templarios. I l'altre diu, pues los signos estos no eran de los templarios, eran de los constructores de catedrales, de los masones. I diu, ah, usted es masón? Diu, sí. Diu, ¿es verdad que se comen los niños? Això fa 3 anys, m'entens? Hi ha gent que encara es pensa que tot això que es diu de nosaltres pues és veritat, no? I és al revés, nosaltres som respectuosos doncs, amb les lleis, amb la llibertat dels altres. Jo cada vegada el que ha fet la masoneria per mi és cada vegada m'ha fet més tolerant i intolerant alhora. Tolerant amb el que pensa diferent i intolerant amb el que em vol imposar les seves idees. Però tolerant amb els que pensen diferent que jo, ostres, és que és la base d'un masó. I llavors l'objectiu màxim que persegueixes com a masó, què seria? Millorar-te tu mateix per millorar l'entorn o com funciona això? Nosaltres no volem anar a salvar les balenes, però feina tenim a millorar-nos a nosaltres mateixos. El que sí que entenem és que si nosaltres ens detectem els nostres defectes a nosaltres mateixos, i treballem sobre els nostres defectes, millora el que hi ha al voltant. Però no anem a buscar explícitament la millora o anar a ajudar els altres, sinó que és pròpiament millorar-nos a nosaltres mateixos, que prou feina tenim, i a partir d'aquí que millori el nostre entorn. A vegades hi ha una pregunta, diu, ets masó? Diu, els meus germans em reconeixen com a tal. Tu mateix no et pots considerar masó, és pels teus actes i per la teva manera de fer o d'enfocar les coses que els altres et reconeixen aquesta capacitat de que ets un masó, perquè funciones com un masó. Seria un concepte, seria una mica. Carles, t'agraeixo molt que ens hagis atès per al programa Perfils. Vull recordar que fa un any i escaig també vam parlar encara més profundament del tema de maçoneria al programa Entitats, per si algú vol recuperar-lo un any. I per la resta, agrair-te que, com sempre, t'hagis sincerat amb nosaltres pel que fas, pel qui ets molt i per... Un plaer de tindre's aquí a l'Estria. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I fins aquí el Perfils d'avui. Nosaltres, com sempre, tornem dimarts vinent a partir de 2:15 del vespre amb un nou protagonista. Gràcies i fins llavors. Bona nit.